Hola, avui Sempre Foto i DSI faran un vol per Àger. Aprofitant que aquest mes de juny es celebra el Campionat d'Espanya de Parapent, hi ha molts aficionats que provarem aquesta experiència. Espero que si veieu aquest vídeo us agafi ganes de participar-hi, perquè a més de ser un esport com qualsevol altre, té l'avantatge de poder gaudir d'un paisatge únic per la seva perspectiva aèria i sempre podem anar com acompanyant. Som a Àger i avui fan un campionat de parapent. Avui, bueno, ja fa uns dies, no? Sí, dura tota la setmana, tota la setmana. És el campionat d'Espanya, no és un campionat qualsevol. Ja, quants participants hi ha hagut? 150 o així. Sou algun dels participants? No. Hi ha dones també? Sí, poquetes, però n'hi ha. És que en el sector femení ens hem de veure tot arreu també, eh? A vegades n'hi ha més. Qui ha baixat, doncs? Valtres dos heu baixat o...? I si hem volat? Ah, sí. Ah, sí, jo acabo d'aterrar ara. No, jo no, jo no. I anaves amb el concurs o no? No, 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 he vingut per disfrutar només. Per lliure. Fa anys que ho fas? Bastants. Sis anys. Sis anys. I això que heu dit de punxar, què vol dir això de punxar? Punxar vol dir que vols remuntar la muntanya cap amunt i no trobes tèrmica i tens que baixar i aterrar. De lo que es tracta és de pujar. I és molt bon indret, no, el Montsec? Aquí tenim una bona... Per arribar a dalt, ens arribeu sempre amb... Amb cotxe. Amb cotxe, i aleshores, al baixar, sempre baixeu aquí o podeu...? Tenim diversos aterratges. Però bueno, escolta, que era aquesta senyoreta. Vinga, va, és això mateix. Doncs que si decideixes fer un vol per la vall, ja coneixes els aterratges, i si vols tirar milles enllà, doncs és una de les coses que has de tenir en compte, allà on aterraràs. Vull dir, els aterratges són o els estipulats, depèn, tu tries. I aleshores fiquem allò que es fa de portar acompanyant? No. Vull dir, allò que un diu, jo no en sé gens, però vull volar. O hi és, això? Sí. I què hi ha, llavors? És diferent? Perquè aquí hem vist una cadira, a veure, la cadireta del parapent. Aleshores... aquesta cadira dos vegades. Dos vegades. Es fa en biplaça. I si va bé o bueno, agafes esgarrifença, què? Lo primer dia? Lo primer dia? Què diu que li agrada? Però el primer dia veus tot molt empinat. Perquè què es llanceu? A picar. El que és veritat és que el primer dia ja ho saps si t'agradarà o no t'agradarà. Això és veritat. El que és veritat és que no ens llancem, això que quedi molt clar. A veure, jo dic llançar... Ni saltem, ni ens llancem, ni res. Això tinc ja el canal Despegue i mira com funciona. Sí, però jo em sembla que sembla com si anéssiu cap al precipici, camineu... Caminem però sortim despegant, no saltem, o sigui, nosaltres ja tenim... Cada vegada les passes són més llargues, cada vegada toques menys els peus a terra... Però l'ala està desplegada quan salteu? L'ala està aquí dalt, ja la tens davant. Ja la teniu desplegat, perquè és això, anava a dir, ja ho sabreu, si les cordes pot fallar o així. Aleshores, si veieu algun dubte, no... Això s'ha de mirar abans de sortir, si hi ha algun... Avui el Toni... És el mateix, fiquem... Ha tingut una decisió molt encertada, que ha decidit no sortir perquè se li havia trencat una corda. Abans de despegar ja teniu de tindre el parapent així obert, a terra? Sí, bueno, sí, obert d'aquesta manera o de qualsevol altra. El cas és que nosaltres, abans de despegar els peus del terra, tenim la vela a dalt, no la tenim al terra. O sigui, s'infla, com si fos una cometa. Ja, ja, ja. Quan la tens a dalt... Quan te fiques a córrer, a fer els passos llargs, que diuen els passos llargs, aleshores ella mateixa ja agafa l'aire que té d'agafar. No, no, s'ho passeu una aventura distreta. Què veniu, cada cap de setmana? Jo porto un any, donant voltes. Sí, però em refereixo... Sí, la gent que treballa, doncs sí. Els caps de setmana, es ve aquí, sempre hi ha gent i t'aconsellen. I a l'hivern no es llança la gent. Bueno, com se diu, no es diu llançar, diu. Despegar. Despegar, volar, volar, això mateix, queda més bé, volar. Sí, també, també, a l'hivern també. A l'hivern tot l'any es ve. A on se va més de per aquí prop? Hi ha moltes zones, però bueno... Àger, Organyà... Organyà també està bastant bé. Organyà és un lloc molt interessant. A veure, Organyà sembla que tingui més fama a Àger, no? En fan de campionats a Organyà també. No, s'ha fet alguna cosa, però de Lliga Catalana, no Lliga... Sí, Organyà és més petita. Aquí ho han muntat bastant bé, aquí, eh? Aquí està molt bé. Quan s'enlaireu? O se sap, això? Avui, per exemple, el sostre deien que estava a 2.500. Ostres, doncs és bastant... Però això depèn de la meteorologia, clar, depèn de... Del dia que faci... Avui ha sigut un dia molt bo. I si no fa gaire vent, què? Doncs també. També es pot baixar.
Presenteu-vos, com us dieu, la tasca que desenvolupeu aquí a Àger o a d'altres llocs. Ella es diu Elena i jo em dic Toni. Som pilots de parapent, som de... Jo soc pilot de parapent també, però fa molt de temps que no volo, Som d'Organyà, bueno, ens hem conegut a Organyà, és la nostra zona de vol, però mira, hem vingut aquí a Àger perquè hi ha el campionat d'Espanya i el seu marit és un crac d'això. Avui precisament ha fet vol i tal. Avui ha sigut un dia molt bo, avui s'ha fet una prova molt llarga, de més de 100 quilòmetres, i hi ha hagut molta gent que ha arribat a gol, és un dia... És un dia. Com se diu el protagonista? Carles. El Carles que ha arribat amb el lloc, doncs? Sí, bueno, no ho sé, jo només he pogut parlar amb ell, saber que ha arribat i que li ha anat bé, això per mi és l'important. És l'important, sí, xiqueta. Si ha fet gol o no, ja això ja és... Ja se sabrà la llista. Ai, ja li posa, ja fa feliç o... Molt bé, doncs veus. Quan sortit d'aquí ja han anat a Berga. Sí, diu que sí, que han arribat, que hi deu haver 100 quilòmetres, no. En línia recta sí, però en cotxe són 3 hores gairebé. Ja, però vull dir, ells volant amb... 100 i pico en línia recta. 100 i pico també, ja és bastant, ja és bastant. Bueno, han disfrutat d'un bon paisatge. Han vist els rius des de dalt. Aquesta és una de les raons importants perquè... És l'alçada. És el paisatge, el que fa. Molt bé, doncs moltes gràcies. Encantats. L'Helena i el Toni, i no pareu de l'aventura. No, això no, no, no. A més, aquest esport no té edat. L'aventura, doncs, és el que val, Hi ha gent molt gran que vola, molt gran. Doncs així. A mantenir-nos en forma, a Àger i allà on sigui. Molt bé, gràcies. Gràcies. Very well! Ho heu fet molt bé, Escolta, qui era el pilot? Ell. Ell pilotava. I com s'hi va al darrere? Jo al davant, ell al darrere. Ah, lo qui no d'això va al davant? Sí, pilota al darrere. I què et tapa, el paisatge o no? Ha sigut un bon... Oh... It was a hard work to go down. No hablas español. No, parla alemany i anglès. Very well. Ai. What's your name? Martin. Martin? Martin. Yes. Com us ha anat? Perfecte. Oh, tu. I però quina sensació és, tu, al darrere? És molt relaxant. Bueno, al davant, tens raó. Tu dius... Jo anava al davant, i anava al darrere i anava pilotant. I, bueno, però el problema és que estava molt a dalt i no podíem baixar. Oh. Perquè l'avió tèrmic se'ns anava pujant i no podíem baixar. Hòstia, però escolta, tu al davant què feies? Res. Jo feia fotos. Ah, mira que... Les fotos i gaudia el paisatge. Sí. A veure, ell aixeca la vela. I llavors correm aquests 5 o 6 metres i quan la vela puja, tu estàs corrent a l'aire. Perquè això va baixant. I llavors... Va baixant ja... i tu vas recte. I ja corre. I ja està. Deixes de córrer i t'asseus a la... Tot tranquil·let a la d'això. Clar, i ja està, i després ho estàs planejant. Una aventura per explicar-la. Ho havies fet alguna altra vegada? No, però no fa por. Tu ho havies fet alguna altra vegada o no? Sí, no, jo he volat sol. Ah, llavors... així ja ets un expert. Que va, he fet 3 o 4 vols sol i ja està. Ja on sou vosaltres? No. Som de Barna, però el club ho tenim bé. Ah, sí, jo ho dic. Vale. Encara que la seu estigui... Partida per Mont Mundial. Això. Oh, sou internacionals. La seu està en un principi a Palma de Mallorca, no? Sí. Nos somos autèntic cachater. Això. I sou de Barcelona? Això seria... Tenim de Barcelona, de Lleida, del Rosselló... Ui, de tot arreu. De tot arreu, sí. És un club gairebé internacional. Àger és un bon lloc, En quin altre lloc aneu, ara? És de lo millor que hi ha. Això, Castejón de Xos. Home, a Berga, Castejón... Hi ha molts costos, hi ha molts costos. Tarragona, hi ha també Tallatrés, Ventallat... Hi ha molts costos, el que passa. Molt bé, adéu, vinga. Ja passar allà, sí. Vinga, adéu. Adéu. Molt bé. Era quedar el pitjor, plegar la vela. Sí, ara, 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 treballar. Ara. Oh, i plegar-la bé, perquè a l'hora de desplegar-la és la base, sí, no? Sí. És més base plegar bé la vela que no pas la plegues bé, volar. En un moment. Claro. Sí, no, això s'estalvia temps. Plegar-la bé, la bé...